I finalment el Pallarola, no volem deixar-lo esmentar perquè també ens preocupa. Ja sabeu que ens agrada fer més una valoració dels pressupostos política que no pas tècnica. Ens heu comentat que és un tema tècnic, esperem que sigui així, ho veiem possible, no és la primera vegada que s'han mogut partides tan grans durant el mandat, però ja ho vam advertir a la comissió, esperem que aquesta moció, que vam considerar un èxit, no sigui un traspàs de responsabilitats d'una administració local a una administració supramunicipal, sinó que sigui un compromís ferm, encara hi creiem i esperem que continuï sent així. Com he dit a l'inici de la intervenció, aquests pressupostos no són un examen final del mandat, però sí la darrera oportunitat d'aquest per posar rumb en una direcció que s'apropi al que creiem o el que creiem possible fa 3 exercicis i que s'ha anat allunyant. Aquest és l'esperit del nostre vot en contra dels pressupostos pel 2023. Gràcies.